Lamentablement, la decisió de la jutgessa ha estat privar-nos de llibertat. És un acte que no respon a cap principi de justícia. És un acte que el que fa és intentar atemorir-nos, castigar-nos, per haver defensat la llibertat i per haver sortit al carrer pacíficament com fa tant temps que fem. Per això us vull demanar de manera molt sincera que qualsevol resposta que fem els propers dies i sobretot les que haurem de continuar fent en aquesta mobilització permanent que ens ha de portar fins a la proclamació de la República, la fem sempre amb aquesta actitud que ens ha fet tan forts, d'unitat, de civisme, de confiança en nosaltres mateixos. No podran doblegar-nos si ens mantenim forts. Jo ho estic. Sé que és una decisió que pot indignar molta gent, a mi també m'indigna. Però la llibertat o és sencera o no és. L'Audiència Nacional ha decidit privar-nos de llibertat, però l'1 d'octubre tots junts vam decidir obrir les portes a la llibertat i la guanyarem. Gràcies i endavant.